Si la substància de la carn fos pensament, la distància, cruel, el pas no em barreria. Perquè, per lluny que fos, immediatament, des dels llocs més remots, al teu costat vindria. Llavors, no importaria que jo tingués la llar els confins més distants del lloc on tu fas vida. El pensament lleuger pot saltar terra i mar i allà on li plagui pot volar d'una embranzida. Però el pensament em mata perquè de pensament no en sóc, per amb un salt recorre la distància. Estic fet d'aigua i fang, i espero àvidament que arribi el temps de veure't, i així se'n vagi l'ànsia. No rebo res que em vingui d'aquests lents elements, llevat del plor pesant, emblema dels torments.